Hola xerits, benvinguts a Wynwood. Avui estem al barri de Wynwood, aquí a Miami. És un barri molt artístic, és un barri molt popular i ara veureu per què. Al principi del segle XX aquest barri era un barri ple de granges i a partir dels anys 40 i 50 molts porto-riquenys van començar a venir a viure aquí i el van anomenar el Petit San Juan. Als anys 70, com moltes altres ciutats dels Estats Units, la gent va començar a marxar a viure a les afores. Per aquesta raó aquest barri va estar bastant abandonat i es va convertir en una zona de magatzems. Als anys 2000, moltes fàbriques van anar a l'estranger. Això va fer que aquest barri estigués abandonat una altra vegada i molts artistes van venir cap aquí a pintar, a expressar-se a les parets dels magatzems. Avui dia hi ha més de 50 illes de ciutat amb murals en aquest barri. És un barri ple de murals, molts artistes famosos també han vingut aquí a pintar. És un barri ple de botigues, ple de restaurants, ple d'hotels i no hi ha cap negoci que no tingui el seu propi mural. Evidentment no us puc ensenyar tots els murals perquè hi ha centenars, literalment. És un lloc que recomano venir, passejar, està ple de cafeteries, de restaurants i de llocs molt interessants. Acabo de descobrir una galeria d'art aquí al darrere, està tancada, però hi ha moltes estàtues de Botero al jardí i ja tinc ganes d'anar-hi i ja us faré un vídeo, si en cas. El barri és tan popular que fins i tot té el seu propi museu de murals amb artistes reconeguts. Us ha agradat aquest vídeo, em feu un favor si poseu us agrada, si poseu comentaris, si ho compartiu i si us subscriviu al meu canal. Gràcies per tot i fins la propera. Adeu.